Per assegurar que en el futur podrem continuar disposant d'un recurs tan essencial com és l'aigua, saps que controlem en temps real l'aigua que es pot desbordar en episodis de pluja i acabar al medi? Instal·lem 120 sensors a la xarxa de sanejament per monitoritzar tant la quantitat com la qualitat de l'aigua tractada a les depuradores de la conca del riu Llobregat i la dels punts de desbordament originats per episodis de fortes pluges. Gràcies a aquesta monitorització, millorem la gestió i mitiguem els riscos davant d'esdeveniments que alterin el funcionament habitual del sistema. Aquesta és només una de les 9 actuacions de Ressona, un projecte estratègic impulsat per Aigües de Barcelona, finançat pel Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico a través de fons Next Generation de la Unió Europea i cofinançat per l'Àrea Metropolitana de Barcelona en coordinació amb l'Agència Catalana de l'Aigua. Fem que ressoni.